Us vull confiar una cosa molt important. El Plutó és un vaixell de guerra i es va construir en aquesta illa fa molt de temps. L'enginyer que va fer aquesta arma tan increïblement poderosa pensava que era necessari crear una força de resistència espectacular en el cas que algun dia el poder del govern quedés fora de control. El passat pertany a tota la humanitat. Ningú no té dret de prohibir al món que conegui una part del seu passat. Segur que un dia trobaràs amics. Amics de debò que t'estimaran i et protegiran. Creu en mi, Robin! En aquest món mai no estaràs sola! Aquesta illa pertany al govern mundial, una organització enorme que comprèn més de 170 països de tots els oceans del món. La teva existència no valdria absolutament res si no fos per mi. Nico Robin. No ens tornarem a veure mai més. La Nico Robin ens ha donat la seva vida a canvi de la nostra! A Waterset estàvem enfrontats, però a partir d'ara tenim un enemic comú. Si no l'ajudem, la mataran i no vol morir. Per tant, l'anem a rescatar. Nico Robin! Nico Robin! Nico Robin! Nico Robin! Digues que vols viure! No sé com encara pots confiar en aquell pirata esquifit. Que tothom marxi de l'illa! S'ha convocat el Buster Call i Ennis! L'Obi serà destruït! Qui es quedi morirà!